Brúixola i l'estel del nord, i el camí travessà casa nostra en el seu curs cap a la desembocadura. Les pedres són les nostres llàgrimes, acumulades al pit fins a ser expulsades. El camí esmicolà el mirall de dues cares i els flascons dels perfumistes. I a nosaltres només ens deixà els núvols per a viure-hi, i les boques, com les nostres butxaques, curulles de sorra. Les pluges li ensenyaren com s'evaporaria del cos de la terra. El gat li ensenyà a dormir a les ombres de les roses. El pou el dugué a ocultar-se. Les fulles groguegen, xisclen i voleien, i ell ausculta el pols de l'arbre. El món és penetrant com les llances. Estripalls com estandards onegen a l'amfiteatre